Per què plantegem aquest taller? Doncs perquè la gent gran a vegades no té molta gana i amb pocs volums de seguida s'atipa. Llavors el que intentem és que amb un plat únic aportar-los tots aquells nutrients que els hi fa falta, però sense que se sentin molt tips. A més, avui per mi és un taller especial perquè parlem no només d'alimentació, sinó que parlem d'aliments que ens reconfortin. És a dir, quan nosaltres busquem aliments, els busquem perquè ens nutreixin, però també perquè ens aportin alguna emoció, no? O que ens facin pensar en un moment especial de la nostra vida, o aquelles llenties que ens feien a casa. Els aliments són això, són per nutrir-nos però també per reconfortar-nos, i en aquest taller hem pogut veure tots aquests ingredients i els hem pogut tastar també, tant un plat elaborat amb llegum com amb verdures, com hem fet un plat una miqueta especial que és un ramen, que és un plat oriental.